Bueno, encarem la nova temporada, doncs la veritat és que d'una forma històrica amb moltíssima il·lusió, no? Amb uns objectius principals, no? Que en principi serà doncs, saber adaptar-nos una miqueta a aquesta nova categoria, que és la tercera divisió, no? I novedosa pel club, i després doncs, bueno, intentar doncs, ja dic, competir el millor possible i fer una pretemporada que sigui doncs, a la vegada que es pugui portar bé, doncs que la gent es vagi assimilant les noves coses que anirem introduint dintre del que és el treball de lo que serà el Cerdanyola Futbol Club de la temporada 2013-2014, i intentar que els jugadors nous vagin doncs, agafant una mica la pressa de contacte doncs, amb el grup i amb la forma de treball que vull imposar, no? Que no variarà molt de la de l'any passat. Sempre soc dels que penso que les coses que funcionen bé s'han de tocar poc, però està clar que les categories estan per alguna cosa i per tant doncs, intentarem adaptar-nos, com ja abans, doncs, amb millora d'alguns aspectes del joc. A nivell de plantilla, una mica, doncs, bueno, volíem mantenir una mica el bloc de l'any passat i la renovació de 15 jugadors, de 14 jugadors és molt important, però a la vegada doncs, bueno, intentar donar unes pinzellades de jugadors experimentats a la categoria. D'aquí doncs, haver fitxat doncs, 4 futbolistes que tenen doncs, rodatge en aquesta categoria i que crec que es poden doncs, adaptar bé a la nostra forma de joc, les nostres immersions del nostre camp i intentar doncs, millorar una mica. Ja dic, no varia molt el de l'any passat, però sí que amb aquestes pinzellades doncs, una miqueta més de pausa a l'equip i sobretot una mica més de talent doncs, perquè aquesta forma de treballar nostra, aquesta intensitat que hem tingut tot l'any, aquesta agressivitat, doncs, amb aquesta categoria on la qualitat cada vegada és millor, perquè les categories fan que contra més altes hi hagi més qualitat, doncs, ho puguem doncs, amb aquestes incorporacions doncs, millorar aquests aspectes i fer un equip més compacte. Molta il·lusió, i a més després d'11 anys no, d'haver debutat jo com a entrenador amateur pràcticament a tercera divisió, he estat 2 temporades fa uns anys al Júpiter, doncs la veritat és que per mi tornar a aquesta categoria doncs, bueno, és un premi no, que crec que el futbol m'ha donat doncs, pel treball que he estat realitzant i bueno, sobretot amb aquesta entitat on aquesta serà la 6a temporada, doncs per mi cap por, al contrari, un repte fantàstic, supermotivat i amb moltes ganes de que comenci ja a rodar la pilota. L'objectiu està clar que a nivell classificació salva la categoria, tot el que no fos això amb un equip com el nostre, que és molt novell amb aquestes categories, doncs seria erroni, però l'objectiu és competir al màxim i intentar cada partit doncs, solucionar els problemes que el rival et doni.